foi. Lliure directe Ràdio Clara, comencem amb l'espai de València Clara i Transparent que realitzen les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Lliure directe Ràdio Clara. València Clara i Transparent és un programa produït per ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i dirigit per José Ignacio Pastor amb la col·laboració de Joana Jiménez junt amb moltes altres veus valencianes. Patrocina la Regidoria de Transparència i Govern Obert. Podeu seguir el programa en directe els dimecres d'11 a 12 en la freqüència 104.4 de l'FM i també en podcast i vídeo a través de les xarxes d'ACICOM i de Ràdio Clara. Ara comença València Clara i Transparent. Bon dia a totes i a tots. Un nou dimecres, estem així, apassionats en temes de transparència, govern obert, i avui treballarem el tema de la lluita contra la corrupció. Dir-vos que el programa el fem, jo sóc José Ignacio Pastor. Normalment ara hauria de parlar Joana Jiménez, que tinc que dir que està en llibertat provisional perquè és una de les periodistes que ha cobert una acció, sabeu, d'emergència climàtica. Està en Madrid, con tema d'advocats, i des d'ací l'enviem la nostra força. I també fem el programa. Hola, bon dia a tots. Jo sóc Carla. I jo sóc Anna. I Francesc Fenollosa, que avui no està present, però està en la producció. I sobretot Tocha, que està al control. I moltes gràcies, Tocha. Muy buenas. Endavant. Contamos com podem connectar en el programa. Sí, ja comença el programa recordant les xarxes socials, que són Twitter i Instagram, i també iVoox, amb el nom Clara i Transparent, Clara sempre amb K. També estem al Facebook de Lliure Directe de Ràdio Clara i recorde el nostre número de telèfon per a totes les suggerències que pugueu tindre, és el 601-274-474 i el nostre correu clarayitransparent@gmail.com. I Clara, recorde altra volta que sempre amb K de quilo. València, Clara i Transparent. Bon dia, avui és el programa on tindrem el xerrem a Joan Llinares Gómez, director de l'Agenda Valenciana d'Antifrau, ja que anem a parlar de la lluita contra la corrupció. Bon dia, Joan, com estàs? Bon dia. A banda, després de la secció del Qui és qui, tindrem l'Acció Cívica contra la Corrupció i la Fundació per la Justícia. Com vegeu, dos temes molt relacionats amb el tema central d'avui. I per últim, a l'agenda de SICOM, tractarem de recordar tots els esdeveniments i actes públics que tenim provistos durant aquesta setmana i que segur que són del vostre interès per tal de gaudir de bon entreteniment i de cultura. Vos recordem en aquest sentit clarayitransparent@gmail.com per a fer-nos aplegar les vostres propostes d'agenda. Veureu que l'agenda va carregant-se novembre. I dir-vos també que avui anem a dedicar el programa a la lluita contra la corrupció. Endavant. Clara i Transparent. València, Clara i Transparent. Avui xerrem amb... Avui xerrem amb Joan Llinares i Gómez. Ell és el... Bon dia, Joan, benvingut. Bon dia. Moltes gràcies per vindre. Joan és una persona que té una llarga trajectòria. Estem d'enhorabona al País Valencià. Ell és valencià, ha treballat en distints camps de l'administració amb altres responsabilitats, com secretari, ha estat a l'IBAM, ha estat en distints llocs, però en el tema de la corrupció sempre ha estat una persona íntegra i defensora i va ser molt conegut per el cas Palau, perquè ell va ser dels que va intervindre per a aquest tema. Ha passat també com a gerent de l'Ajuntament de Barcelona, que ahir va fer una sèrie d'iniciatives superinteressants des del punt de vista del govern obert i la transparència, inclús
demostrant la governança i la col·laboració amb el que és la situació, les entitats cíviques. Per exemple, ha sigut un punt molt important la col·laboració con Xnet, que són un grup de hackers cívics, en el sentit de hacker, en el bon sentit, de favorir la tecnologia per a lluitar contra les desigualtats i contra la corrupció. I, per tant, va posar la bústia ètica en marxa en l'Ajuntament de Barcelona, que és una bústia que garantís totalment la confidencialitat de les persones que denuncien. Això, i tota experiència, ha servit també per a avançar en la pròpia Agència Valenciana Antifrau, que ell dirigís, i dirigís en mà ferma, d'una forma independent, i bueno, pues avui podrem veure com està la situació de la lluita contra la corrupció al País Valencià. Sabeu que s'ha parlat d'un tema de lo que ha sigut la hipoteca reputacional del País Valencià o de la Comunitat Valenciana, i per tant, bueno, pues, ara veurem, desgranarem coses. Vos convidem també a fer-vos aplegar bé per Twitter o per WhatsApp a les vostres preguntes, i si fa falta per l'aire. Joan, què podries dir, com definir què és això de l'Agència Valenciana o l'Agència de Prevenció i Lluita contra el Frau i la Corrupció de la Comunitat Valenciana? Bueno, és una entitat creada per les Corts, que va aprovar en 2017 la llei que regula el funcionament de l'agència. Està escrita, per tant, al Parlament, no depèn de ninguna administració, amb el que se garanteix la seva independència. És una obligació legal ser independents, ser imparcials, i aquesta independència també s'aconsegueix per tindre recursos propis i suficients, dels quals se dota a través dels pressupostos de les Corts. Jo volia preguntar-te sobre quins temes teniu competència en aquesta agència. Tenim competència sobre tot el que poden ser irregularitats en l'àmbit de la gestió de les administracions públiques en el territori valencià, exceptuant la de l'Estat. I en quant a empreses? Les empreses que contraten amb l'administració pública també estan baix la nostra competència. També les que reben subvencions, tant empreses com persones. És a dir, la capacitat d'actuació és en tot allò que n'hi ha economia pública, d'alguna manera, no? Recursos públics, sí. D'acord. I, d'alguna manera, vosaltres, el títol és un títol llarg, però n'hi ha una part molt interessant que veiem des del punt de vista de ciutadania, que és la prevenció. Com esteu treballant això de lo que se diu compliance o els models d'integritat que fins ara no eren coneguts en les administracions, i mos costa que des de l'Agència Antifrau esteu potenciant molt? Bueno, és que n'hi ha tres raons per les que se crea l'Agència Valenciana Antifrau, que són les tres raons en les que se fonamenten totes les agències antifraus i anticorrupció que existeixen en el món. Aquestes raons les fixa una convenció de Nacions Unides contra la corrupció, que és de 2003, i la primera és que prevenir la corrupció, evitar que passi, posar les bases del bon funcionament en les administracions, en la gestió dels recursos públics i de les potestats públiques per evitar que se produïsca irregularitats, il·legalitats, desvios de poder. I aquesta és la primera funció que té l'agència. La segona és que si s'arriba a produir, que hi hagi algú que les investigui. Que les investigui en l'àmbit on s'estan produint, i estic parlant de irregularitats administratives. Quan parlem ja de delictes, ja sabem que això ho investiga la fiscalia, ho investiguen els jutges, ho investiga la policia, però estem parlant de multitud de funcionaments incorrectes, el que es diuen males pràctiques, d'il·legalitats administratives que no arriben a ser delictes, però que si no se posen límits, si no se posen tope, a part de que significa desvios molt importants de recursos públics, també el ciutadà se sent traicionat en el que ha de ser el compliment per part de les administracions públiques, que no és ni més ni menys que la defensa de l'interès general. Aleshores, n'hi ha una part preventiva i n'hi ha una part reactiva. La reactiva és la investigació de quan se produeixen fets irregulars, la intervenció de l'agència,
el seu objectiu és reconduir aquestes situacions. I després n'hi ha una tercera funció que també és molt, molt important i que està en la base de moltes vegades la causa de la corrupció, i és que quan se produeix ningú fa res. Quan se produeix n'hi ha molta gent que sap que això s'està produint, funcionaris, empleats, que bueno, ho veuen però que no s'ha fet res. Aleshores, n'hi ha una tercera funció de l'agència, que és protegir a les persones que informen o denuncien de la corrupció. Perquè entre les raons per les que una gran part de la corrupció s'ha produït també ha estat en la por d'aquells que sabien que s'estava produint això, la por a denunciar. I bueno, pues, l'agència té aquesta funció també, la de protegir aquelles persones que davant d'una irregularitat en el seu àmbit de treball, siga administració o siga empreses vinculades a les administracions, forma de concessions, contratistes, etc., pues venen a l'agència i ho denuncien. O bé se comuniquen amb l'agència a través del canal específic que té l'agència per a denunciar aquest tipus d'irregularitats. Passem ara, anem a fer un tall i endavant, Totxa. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Tot el que estaves explicant-vos de que una de les vostres funcions és protegir a aquelles persones que denuncien de forma anònima, hem vist que heu creat una, bueno, posat en marxa una bústia de denúncies anònimes per fomentar la col·laboració de la ciutadania. Aquesta bústia com funciona? Com es pot denunciar? En principi, la bústia és un software que està, se pot accedir a ell a través de la web, de la portada de la web de l'agència. És molt senzill en el seu funcionament, i el que permet és que aquella persona que se vol identificar se pot identificar, i aquella que preferix no identificar-se té una possibilitat que és plantejar tota la informació que té, donar totes les dades que pot conèixer d'un cas de corrupció sense aparèixer involucrat el seu nom i els seus cognoms. Això és una de les característiques que permet el software que utilitza l'agència, que és un software que en el primer lloc, conforme ha dit José Ignacio, el vam instal·lar quan jo era el responsable de l'Oficina de Transparències i Bones Pràctiques de l'Ajuntament de València, de Barcelona. Va ser la primera administració en tot l'estat espanyol que instal·la un sistema per el que la ciutadania, els empleats, foren públics o no foren públics, podien comunicar a l'administració l'existència d'irregularitats. Es va posar en funcionament en el 2016, va ser en col·laboració amb una entitat cívica que és Xnet, que a la vegada havia importat a Espanya este software que havia sigut creat per una altra entitat cívica italiana, que és GlobalDigs, la Fundació Hermes. D'esta col·laboració amb organitzacions ciutadanes que venien lluitant contra la corrupció i per la transparència des de fa molts anys, pues, primer l'Oficina de Transparència i Bones Pràctiques a l'Ajuntament de Barcelona, i després, quan jo vaig ser nomenat per el Parlament, per les Corts, en 2017, el primer director de l'Agència Valenciana Antifrau, instal·làrem el mateix software, millorant en alguns aspectes, igual que havíem fet per part de l'Ajuntament de Barcelona, que millorarem el software adequant-lo a requisits i exigències que ha de tindre un procediment administratiu. Aquesta és la via per la qual estan entrant quasi el 90% de les informacions que rep l'agència sobre l'existència de possibles irregularitats. I s'identifica o no s'identifica la persona que utilitza la bústia de denúncies, el que sí que se preserva d'una manera absoluta és la seva identitat. Està clar que Joan sempre has defensat
Bueno, en la vida personal també, perquè això té que veure també quan uno desempenya un càrrec públic, no? Una trajectòria de defensa del medi ambient, una trajectòria de complicitat amb la ciutadania. De fet, avui era un poquet tornar a la casa que comentaves com havies compartit despatx, bueno, un piset con Radio Clara, Acció Ecologista Agro, en fi, etcètera, no? Bé, jo crec que això és un component que té que veure amb tot el que fem de València Clara i Transparent. El tema d'un bon govern que apela també a la ciutadania empoderada, organitzada o no organitzada i a la seva responsabilitat. Per això també crec que és molt interessant totes les línies que has desenvolupat. És a dir, totes les línies que inclús en Europa, i així l'agència ha sigut pionera també de la protecció de lo que se diuen el whistleblower o alertadors, a mi m'agrada la paraula alertador perquè alguna gent havia dit com el denunciant o la persona que, l'acusica, no? O el chivato, dir, no, és persones alertadores, no? En aquest sentit, com veus la evolució d'aquesta protecció d'alertadors i com veus l'evolució de que la ciutadania responsable, siga una persona del funcionariat, siga un ciutadà d'una empresa que veu que se fa una mangarrufa, com veus que està funcionant i què penses de l'abans de la directiva europea en Espanya respecte a la protecció dels alertadors i alertadores? Bueno, quan la Unió Europea va aprovar la directiva en 2019, l'Agència Valenciana ja portava 2 anys i mig, quasi 3 anys. La llei era de 2016, l'agència comença a funcionar a finals del 2017 protegint persones. Per tant, una de les qüestions que jo crec que ens caracteritza en aquesta etapa als valencians és el que ens hem adelantat en eines de lluita contra la corrupció, ens hem adelantat fins i tot a la pròpia Europa. Perquè la directiva ve a recollir d'una manera molt genèrica els aspectes que ja la llei valenciana del 2017 recollia. Però quan Europa es planteja regular la protecció de les persones que denuncien il·legalitats i denuncien corrupció, ho fa per 3 raons que havia detectat en els seus estudis. Una era que la gent no denunciava per por, simplement per por. Després hi havia un altre sector que no denunciava perquè no tenia on anar a denunciar, de forma que el que ell alertara, el que ell informara, no el convertirà en, per utilitzar paraules d'un tant descriptives, no el convertirà en una carn de jutjat en el que van tocar per ell. I la tercera raó, que és la més decebedora, no? Que per la qual la gent no denunciava, era la de que no serveix per a res denunciar. Això, d'alguna manera, si unim a una cultura on el que alerta, el que informa d'algo que s'està fent i que no se deuria de fer, està sota la influència d'eixa cultura de la delació, no? Del delator, del chivato, que és la que ha primat, sobretot en països que venim de llargues dècades de dictadura. La figura del delator ha tingut sempre eixa connotació, no? Del col·laboracionista, del... Bueno, pues, en democràcia, el que alerta d'una il·legalitat és un ciutadà exemplar, és un ciutadà que està complint amb la seva obligació. En matèria de corrupció, el que denuncia que és el que està fent, pues el que gent que té potestats, que té poder polític, funcionarial, econòmic, no estiga aprofitant-se de recursos públics en benefici privat, en benefici particular. Les persones que denuncien o alerten o informen de que s'està produint corrupció estan defensant els interessos de la comunitat. Estan defensant els recursos públics, que no són tots els que voldríem, que són escassos. Estan defensant el que paguem en els nostres impostos. I si no se fa, qui s'estan beneficiant és gent que està destruint els sistemes com poden ser els que se nodreixen de recursos públics. La sanitat, l'educació, els serveis públics, ho està fent en benefici privat. Però, a més,
quan hem vist que històricament una bona part de la corrupció ha anat destinada a finançament de partits polítics, el que està és alterant el funcionament de la democràcia. Està trufant-la, està enganyant a la ciutadania. Jo a vegades poso com a exemple, que és que ja tenim una certa edat, que ens fixem en què eren les campanyes electorals fa molts anys. La profusió de recursos que hi havia, no? I el que són les campanyes electorals ara. No ha canviat res. És a dir, els partits polítics reben el mateix finançament ara que el de fa 15 anys. Però fa 15 anys, vos en recordeu, que teníem les ciutats que s'omplien de pancartes, cartells, regals, el busoneo 4 vegades, 5 vegades, de lo mateix, autobusos que anaven cap ací, que anaven cap allà, paelles, gegants... bueno, pues, jo encara estic esperant que algú m'expliqui com se pagava allò i per què ara no se fa. Pues ara n'hi ha més control, ara almenys la gent està més conscienciada, i han hagut evidentment accions judicials on s'ha vist claríssimament que una bona part de la corrupció ha anat precisament a pervertir el sistema democràtic, i ahí ens estem jugant la convivència. Està clar, a més s'ha demostrat com alguns, molts partits en general, però alguns especialment, han anat dopats a les eleccions i per tant bueno, no juga democràcia, o sigui que és, està clar. En la línia de la prevenció o de les recomanacions o del vigilar, hem vist per premsa últimament alguna polèmica, no sé si és real o no, d'alguna recomanació que heu fet, per exemple, a l'Ajuntament de València. Nosaltres parlem de València Clara i Transparent. En què consisteix aquesta polèmica, en poques paraules? O sigui, què és el que ha passat o què és el que detecteu vosaltres i recomaneu? Perquè vosaltres el que feu són recomanacions. Sí. La nostra potestat arriba a on és detectar el mal funcionament, detectar les irregularitats, posar en coneixement de l'administració, i l'administració és la que té que aplicar aquestes recomanacions, però també pot no aplicar-ho. Jo em quedaria més en la part positiva de les 73 recomanacions que en l'any 2021 se van fer. 70 administracions, 70 d'aquestes recomanacions s'han complit. I això ha significat una millora considerable en el funcionament, i alguna administració s'ha dirigit a la pròpia agència agraint la intervenció de l'agència. Ara, en aquests moments, pràcticament, estàs parlant de l'Ajuntament de València, i entre, però també m'agradaria destacar les parts positives. L'Ajuntament d'Alcoi, i a través d'una informació que arriba a l'agència sobre la concessionària d'aigües, estava aplicant i revertint sobre les tarifes a la ciutadania una sèrie de despeses que la concessionària considerava seues, però que qui les pagava era el propi municipi. Això, la informació ens va arribar, però l'anàlisi i el disgregar fins a on aquesta empresa havia estat aprofitant-se d'uns recursos que no eren seus i, a més, revertint les tarifes cap a la ciutadania, va ser un treball dels funcionaris i de les funcionàries de l'agència. I això en què se va traduir? En què se li va comunicar a l'Ajuntament d'Alcoi que més d'un milió d'euros havien sigut enganyats per part d'esta concessionària, i l'Ajuntament d'Alcoi reaccionà i en un acord plenari li ha exigit a esta empresa que té que tornar aquests recursos i regularitzar aquesta situació. Bueno, això són conseqüències de les feines que fa l'agència. Des de l'any passat, en les nostres memòries, indiquem quantitativament quants recursos hem fet aflorar. I l'any passat van ser 23 milions d'euros. En este any anem per més de 6 milions d'euros. És barata, és dir, molta gent diu l'agència és molt cara, però no, bueno, l'agència és barata en aquest sentit. Jo he tingut que sentir de tot, no? un altre organisme, un altre xiringuito, i això ho paguem tots. Pues mira, l'agència costa 3 milions i mig en el seu funcionament, són 40 funcionaris els que estan treballant allí, fent investigació, fent prevenció, protegint a les persones que denuncien, i si, bueno, en enguany
any portem per més de 6 milions, l'any passat 23 milions, que les administracions tenen l'obligació de recuperar, pues, aleshores crec que l'agència surt prou barata a l'administració i a tota la ciutadania. Sí, sí. Això és elements tangibles, és dir, estem parlant de fins a l'últim cèntim. Sí, però a més, difícil de mesurar tot el que suposa la prevenció, perquè dir, el posar aquestes barreres vol dir que ja no se va tornar a produir o que altres administracions aprenen també a aquests plans d'integritat també, no? En matèria de prevenció, que portem des del 2017 fent accions, que anem per més de 4.000 persones que han participat i s'han segut destinatàries d'aquestes accions formatives en forma de cursos i d'activitats, que ja són més d'un centenar en el que portem de funcionament de l'agència, doncs ahir el que intentem és dotar a empleats públics perquè tinguin els recursos i els mitjans per precisament millorar el funcionament de l'administració i evitar que se puguen produir casos de corrupció. Els intangibles, el que no se pot quantificar, els deixem ahir, no? En això de que quan un ajuntament agraeix pues, les tasques que has fet perquè la millora va significar pues, millora en el funcionament de cara a la ciutadania i de cara a tots, pues, és evident que això també té la seva repercussió. El que passa és que no és quantificable en euros. Molt bé. Parlant de xifres, quantes denúncies, quants casos tracteu anualment? Has donat alguna qüestió? Què índex de resolució teniu dels casos que se plantegen? N'hi haurà coses que derivareu, clar, a Fiscalia, perquè una vegada se compro que és un delicte és un altre tema. Com us podries dir a grans rasgos les xifres? Perquè també teniu en la pàgina web de l'agència teniu les memòries que va molt detallada tota la informació, Sí, les memòries estan a l'abast. En la pàgina web de l'agència se pot accedir fins i tot a aquests informes que he estat comentant. Els que s'anonimitzen per a preservar les dades personals, però en la web se pot estar examinant tots els resultats de les investigacions de l'agència. He parlat dels positius, m'havies preguntat per l'Ajuntament de València. Pues, l'Ajuntament de València han hagut casos, expedients en els que la recomanació l'han complert. Hi ha hagut altres que no l'han complert, donen les seues raons i les seues explicacions, en les que nosaltres des de logo no estem d'acord en aquestes raons per les que se pretén eximir-se de seguir les nostres recomanacions. Els nostres informes ho explica tot molt, de forma molt senzilla, un informe acabat i que ha tingut una repercussió, perquè si tenen els mitjans, no? El de nosaltres recomanem que un servei com és el del bus turístic, pues que hi hagi concurs. Hi hagi concurs, és que ho diu la llei. Però s'elegeix una via en la que no és el procediment de contractació, és un procediment de llicència, per el qual les empreses que estan actuant han eludit aquesta concurrència pública que és el que permet el concurs. I si comparem pues, que ciutats paregudes a la de València com la de Sevilla està percebent més de 600.000 euros en cànon per part d'aquesta empresa, que en definitiva és una empresa d'oci, que és, perquè és el turisme que arriba a la ciutat, i que València està percebent només al voltant de 100.000 euros, pues, bueno, considerem que això és més millor si fem la comparativa. Ja no vull parlar de Barcelona, que rep milions d'euros per aquest tipus de servei, no? Pues, considerem que n'hi ha un perjudici econòmic, que bueno, pues, més milió d'euros de diferència respecte a el que cobra Sevilla i el que està cobrant València, pues, n'hi ha per a tapar molts forats en una economia municipal. Però bueno, allà ets. Nosaltres, la nostra obligació és senyalar el que se fa mal. Després tenim que comunicar a les Corts en el nostre informe anual les empreses, les administracions que han complert i les administracions que no compleixen. I ahí acaba la nostra funció, perquè no tenim més potestats. Independentment de que quan veguem que els perjudicis econòmics poden estar generant un quebrant
que puga estar qualificat dins de les irregularitats de l'alcanç comptable, remetem els expedients al Tribunal de Comptes, que ahí sí que n'hi ha una potestat i una capacitat per exigir que aquests diners es recuperen carregant contra els responsables d'aquestes deficiències. O quan vegem que pot haver hagut unes decisions que entren dins de lo que pot ser una conducta qualificable en el nostre codi penal, com pugui ser el soborn, conegut com a cohecho, o la prevaricació, o la malversació, ahí sí que el procediment el traslladem als tribunals, el traslladem a la fiscalia, el traslladem al jutjat de guàrdia. Una vegada ja aquest procediment ja està judicialitzat, l'agència s'absté, a no ser que, és, com està passant de forma habitual, pues dels propis jutjats o de la fiscalia se demana que l'agència continue col·laborant en la investigació i realitzen sobretot informes tècnics, perquè el funcionament intern de les administracions és en el que som experts en l'agència, tots procedim de l'administració i és difícil que algú vulgui colar-nos allò que diu el refrán castellà, no? De gato por liebre. Funcionaris, a més, experimentats que han estat també en la pròpia administració, la qual cosa també... Són experts en fiscalització i en control de legalitat, que és la procedència dels funcionaris i funcionaris de l'agència ve d'estos sectors principalment. Una pregunta se m'ocorreix per lo que estaves dient. N'hi ha qüestions que realment no n'hi ha un benefici en el sentit clàssic de la corrupció, no algú no se queda en la pasta, però està perjudicant a la ciutadania. Vosaltres entreu també en aquestes qüestions, per exemple. Tenim un pàrquing al costat d'ací, el pàrquing de Conde de Parcent, amb 255 places de cotxes i porta 2 anys tancat. Per exemple, això és un tema que, clar, se suposa que ningú s'està beneficiant, però això val una pasta cada plaça de pàrquing, a banda de l'ús de la ciutadania per a aquest tema de no tindre l'ús. Aquest tipus de qüestions, vosaltres podeu entrar perquè n'hi ha una mala praxis o seria una qüestió al marge? Els elements essencials per a entrar en un assumpte és que se pugui detectar frau o corrupció, però la llei que regula el funcionament de l'agència també indica que l'agència té que avaluar possibles males pràctiques, la mala praxis administrativa, i fins i tot fer avaluació de les polítiques públiques que tinguin impacte econòmic. N'hi hauria que veure el cas concret. Però des del punt de vista, els plans d'integritat és perquè s'aprofiten bé els recursos públics. O sigui, no només perquè no se'ls quede ningú, sinó perquè estiguen aprofitats. Bueno, és que una de les causes que amaga moltes vegades la corrupció és aquest mal funcionament dels recursos públics. N'hi ha unes dades, avui en dia l'estadística ens ho diu tot, i dades d'organismes molt, molt autoritzats, no? Que te diuen que la falta de concurrència en els procediments de contractació genera un perjuici. Comissió Nacional dels Mercats i la Competència te diu de 45.000 milions a l'any per no haver concurrència. Contratacions que se fan per urgència, eludint el que s'obliga a totes les empreses, que tenen el mateix dret, totes les empreses que reunisguen les condicions a poder concurrir a la contratació pública, doncs estem parlant de més de 40.000 milions a l'any. Un altre organisme, l'OCDE, ojo, i estic parlant d'organismes de vegades molt considerats molt, molt conservadors, perquè la seva visió que tenen de les polítiques públiques i de l'economia en els nostres països són visions molt que procedeixen d'eixos àmbits, no? Pues, la OCDE trau en un informe sobre la corrupció del 2019 que entre el 10 i el 30% dels costos dels grans projectes d'obra se perden per ineficiències
o per mal funcionament o per corrupció, entre el 10 i el 30%. El Tribunal de Comptes Europeu en el 2013 dia que el cost de 1.000 metres quadrats d'autopista en Espanya era el doble que en Alemanya, descomptant ponts, túnels i tot allò que pot significar una orografia diferenciada. És a dir, en terreno pla, el quilòmetre d'autopista en Espanya costa el doble que en Alemanya. Totes aquestes dades que haurien d'estar digerint-se per els poders públics per posar moments, agències anticorrupció, la té a part de la Comunitat Valenciana, la té les Illes Balears, la té Catalunya, la té Andalusia i la té Navarra. Però l'estat espanyol no ho té. És a dir, l'estat no té una autoritat nacional com té Itàlia o com té França. França té l'agència francesa anticorrupció. Itàlia té l'autoritat nacional anticorrupció. Espanya no té. Bueno. En Espanya o és delicte i aleshores ja és la fiscalia o tot el que més... Estos contractes que se fan modificats, que se revisen, no controlen només que uns controls interns que moltes vegades s'han externalitzat, s'ha perdut fins i tot el control públic d'eixes gestions. Quan hem vist que en Espanya la percepció de la corrupció està baixant, però tots els enquestes era un dels principals problemes que teníem, no? Dir bueno, que... Després de l'atur era el segon, clar, fins que va vindre la Covid. Bueno, estem apleguem al final perquè ens quedem sense temps. Tindríem moltíssimes preguntes. Sí que volíem parlar algo d'estadístiques, però les teniu en la web. I volíem acabar con esta línia que hem començat de govern obert, perquè avui també anem a tindre a dos entitats, com hem dit, que formen part del Consell de Participació. Què és això del Consell de Participació Ciutadana de l'agència? Bueno, el que vingut dient durant el rato que estic amb vosaltres, és dir, la participació de la ciutadania és essencial per a la lluita contra la corrupció i una de les primeres coses que posarem en marxa en quant en l'agència vam tindre ja capacitat operativa va ser el connectar-nos amb aquelles organitzacions i aquelles entitats cíviques que abans d'existir l'agència ja venien lluitant contra la corrupció. És a dir, d'alguna manera l'agència era conseqüència d'un treball cívic que se venia fent des de fa anys. I de fet, la llei valenciana és l'única llei autonòmica en Espanya que preveu que la elecció de la persona titular de la direcció de l'agència, en el meu cas, puga vindre per iniciativa de les entitats cíviques. A diferència de Catalunya o a diferència de les demés comunitats autònomes que tenen agències anticorrupció, on la persona del director o de la directora, la iniciativa la té el govern de torn. En el cas valencià, la iniciativa la pot tindre qualsevol grup parlamentari, però també les entitats cíviques. I, de fet, si jo vaig acceptar ser director de l'Agència Valenciana Antifrau és perquè la proposta venia d'una terna que presentaren la Fundació per la Justícia, Acció Cívica contra la Corrupció, l'Observatori, on està FICOM i altres entitats. En aquell moment jo estava en la directiva de l'Observatori i van tindre molt de gust en plantejar la teua candidatura. Per a mi això va ser el motiu que me va decidir acceptar, o sigui, perquè venia precisament d'una proposta de la pròpia ciutadania. Aleshores, la conseqüència era molt lògica, és a dir, l'agència, de més complint en el que diu la seva llei, de que l'agència ha d'estar en contacte amb la ciutadania, pues se va crear en 2018 el Consell de Participació Ciutadana, on en aquests moments n'hi ha 13 entitats cíviques, entre les que està l'Observatori, les que he comentat, Fundació per la Justícia, Acció Cívica, però també està Transparència Internacional, també està entitats vinculades a la compliance, a la protecció de persones denunciants, és a dir, que tenim este Consell que té un caràcter assessor, però també és un lloc de rendiment de comptes. A mi me correspon rendir comptes davant del Parlament, davant de les Corts, almenys una vegada a l'any, a partir de la memòria
compareix per a fer el rendiment de comptes de la nostra, del nostre treball, però també ho faig davant del Consell de Participació Ciutadana, perquè és un àmbit en el que per a nosaltres és fonamental i és essencial que aquells que ostentem responsabilitats estiguem rendint comptes d'elles, i que en cada un dels àmbits, siga la ciutadania o siga l'òrgan legislatiu del Parlament, pues se mos puga exigir, se mos puga preguntar, se mos puga qüestionar totes aquelles coses que se consideren. Pues apleguem així, tenim que acomiadar la teua participació, ha sigut un plaer i a més mos hem estès un poquet més, però crec que tot era interessant i moltes gràcies per la teua apertura. Dir-vos que a través de la pàgina web de Sicom sabeu que tenim molta informació, pues posarem totes les adreces en l'apartat per a saber-ne més, que podreu tindre enllaços a les memòries de l'agència i res més, Joan, moltíssimes gràcies. No sé si vols dir alguna cosa final. Moltes gràcies a vosaltres i a Radio Clara per permetre'm el poder haver estat explicant què fa l'agència. A veure, qui és qui? Bueno, una setmana més iniciem aquesta secció en la que donem a conèixer entitats i associacions que treballen pel bé comú. I avui tenim dos qui és qui prou relacionats amb el tema del dia, que és la lluita contra la corrupció. I el primer qui és qui és de Ana Maria Fuertes, patrona de la Fundació per la Justícia, a més de vicepresidenta del Consell de Participació de l'Agència Antifrau. La corrupció té efectes negatius sobre la societat perquè, entre altres coses, desanima l'esforç y rompe el principio de legalidad de que todas las personas somos iguales, por lo que atenta contra el primero de los derechos humanos, que es el de la igualdad. Luchar contra la corrupción, cada uno evidentemente desde la manera que considere más oportuna y que esté en su mano, es por lo tanto una tarea ineludible de nuestra sociedad. Desde Fundación por la Justicia hemos procurado hacerlo con medidas de prevención, educación y sensibilización del problema. Fundación por la Justicia es una organización independiente que promociona y defiende los derechos humanos en todo el mundo. Ya he mencionado que la corrupción vulnera el primero de estos derechos porque no iguala a las personas. Por ello, desde hace unos años nosotros hemos impulsado varias iniciativas. Desde el punto de vista de la sensibilización, sobre todo a través del Festival Internacional de Cine y Derechos Humanos de Valencia, Human Fest, también con proyectos de formación como el que llevamos a cabo denominado Corrupción Cero, o cursos en torno al concepto de gobierno abierto para fomentar la participación social, la transparencia y la rendición de cuentas. En noviembre de 2014, Fundación por la Justicia, en reunión de su patronato, aprobó impulsar un manifiesto denominado Compromiso Público frente a la Corrupción. Este documento era un documento de trabajo, tenía como finalidad la firma por parte del mayor número posible de personas e instituciones de un pacto estatal contra la corrupción el 9 de diciembre de 2015, que era el año siguiente. Porque ese día se celebra anualmente a nivel mundial el Día Internacional contra la Corrupción. A partir de ese primer compromiso, Fundación por la Justicia pues ha mantenido una línea de trabajo de lucha contra la corrupción dentro de sus planes estratégicos a través de la puesta en marcha de diferentes proyectos. Desde Fundación por la Justicia consideramos que nuestro trabajo representa una aportación en la lucha contra la corrupción, en el sentido de que permite sentar las bases de un mayor control, seguimiento y exigencia de responsabilidades en los ámbitos de lo público y lo privado, con objeto de conseguir el objetivo de acabar con las prácticas corruptas y mejorar el estado de bienestar de los ciudadanos de nuestra sociedad. Desde el año 2019 formamos parte del Consejo de Participación de la Agencia Valenciana Antifraude, con la cual hemos venido colaborando a través de los diferentes grupos de trabajo que tiene la BAF. Desde Fundación por la Justicia
Consideramos que impulsar la participación de la sociedad civil en los ámbitos relacionados con la lucha contra la corrupción no debería ser una estrategia de carácter normativo ni tampoco un esfuerzo desde el punto de vista de las nuevas tecnologías, sino una obligación de carácter y compromiso político, siendo responsabilidad de las administraciones y de la sociedad en general el cambio cultural necesario para llevarlo a cabo. Comentaris sobre el vídeo. Dir-vos que agraïm molt a Anna Maria Fuertes el tema d'haver prestat la seva imatge, que la veureu també en el Qui és Qui, i la Fundació per la Justícia, cal dir, com deia Anna Maria, que és una de les entitats més actives, inclús van elaborar un document que vos el posarem per a saber més, que era totes les mesures que se recomanaven, en la qual van participar moltes entitats i administracions, se recomanen per a lluitar per a la prevenció i per a reduir també i denunciar la corrupció. Moltes gràcies a Anna Maria i a la Fundació per la Justícia, que presidís José María Tomás y Tío. A veure, qui és qui? Continuem amb un altre Qui és qui. En aquest cas és el torn d'Acció Cívica contra la Corrupció, així que anem a veure què ens han... Hola, soy Mar Monsoriu, una periodista y escritora tecnológica, y os hablo en nombre de la asociación de la que formo parte, soy fundadora y miembro de la Junta Directiva. Se trata de Acción Cívica contra la Corrupción. Acción Cívica contra la Corrupción es una asociación sin ánimo de lucro que se creó inicialmente en Valencia en el 2014 y que preside el abogado, escritor y periodista Antonio Penades. Está integrada por personas de toda España y no recibimos ninguna ayuda pública. Nuestra principal motivación es luchar contra la corrupción. ¿Y cómo lo hacemos? Bueno, pues en nuestro caso lo que hacemos es que brindamos el paraguas, el soporte de la propia asociación a todos aquellos abogados que quieren luchar contra la corrupción y ejercer la acusación popular. En este sentido, desde el 2014, como os digo, que empezamos nuestra trayectoria, pues nos hemos personado en 6 causas de toda España y en 11 piezas diferenciadas, dentro de lo que ha sido posible, ¿vale? Es decir, dentro de nuestra capacidad, porque no podemos atender, obviamente, todos los casos que nos llegan, sino aquellos que se ajustan a nuestra capacidad. A destacar la actividad que han hecho dos de nuestras abogadas, socias y miembros de la directiva, saber, Miriam Salmerón, de Valencia, y Irma Ferrer, de Lanzarote. Ambas dos, unas abogadas luchadoras contra la corrupción y unas auténticas campeonas. También quisiera destacar que en el 2018 encargamos a 2 catedráticos de la Universidad de Murcia y socios destacados de nuestra asociación el primer informe que se ha hecho sobre qué nos cuesta a la ciudadanía justamente que haya corrupción en la administración pública. Los encargados de este trabajo fueron Fernando Jiménez y Francisco Ayala, los 2 catedráticos de Ciencia Política y Análisis Económico de la Universidad de Murcia. Ese informe, por supuesto, está disponible para todo el mundo y entonces se cuantificó, se cuantificó el precio de la corrupción, que es realmente tremendo, enorme, ¿no? Entonces, es que solo por eso justificaría que nuestra asociación y todas aquellas otras que se dediquen a algo similar a nuestra tengan su razón de ser, es decir, de control del gasto público por parte de los políticos, y desde luego que no se dé el robo de ese dinero público. Otra actividad en la que nosotros nos hemos involucrado es en la defensa de las humanidades. Creemos que es muy importante la defensa de las humanidades en el campo educativo y, como consecuencia, pues creamos un premio, el Premio de Acción Cívica, en la que ya llevamos 3 ediciones y que premiamos 2 novelas, una de ficción y una no ficción, que precisamente aborden el campo de las humanidades, ¿no? Y de las lenguas clásicas, etcétera, como base un poco de los valores particularmente democráticos. Creemos que es muy importante. Nosotros, como he comentado, somos una asociación sin ánimo de lucro, que no recibimos subvenciones y que solo nos nutrimos, es decir, nuestros únicos fondos son
los de que aportan los propios socios. En esa medida, os invito a colaborar como podáis, o aquí, o haciéndose, como podáis, no sé, contando unos casos, o bien también incluso, por supuesto, haciendo socios, que tenemos las puertas abiertas en nuestra web, es acción-cívica.org. Y agradeciendo la invitación que nos habéis hecho a esta iniciativa de Valencia Clara y Transparente, quiero despedirme con una frase que voy a leer y que la dijo nuestro socio de honor, que es Antonio Muñoz Molina. Antonio Muñoz Molina, en su obra Todo lo que era sólido, dijo: no tendremos disculpa si no hacemos todos lo poco o lo mucho que esté en nuestras manos, en las de cada uno, para que no se pierda lo que tanto nos ha costado de construir, para asegurar a nuestros hijos un porvenir habitable. Eso es lo que nosotros queremos. Gracias por esta invitación. Soc Antonio Penedès, president de Acción Cívica, i voldria ressaltar que per nosaltres és molt important estar en casos de presumpta corrupció relacionats en un partit o en l'altre. En aquest sentit, hem actuat com a acusació popular en assumptes relacionats amb el Partit Popular, com el cas Cooperació, com el cas Taula, com un cas de Colmenar Viejo, el cas de l'IBAM, i en assumptes relacionats amb el PSOE, com un cas en Lanzarote, en Arrecife, el cas Monte Carlo, i el cas de la Diputació de València. Som totalment imparcials i volem representar la societat civil per a ajudar en el que puguem, en lliurar-nos d'aquesta lacra que és tan, tan, tan cara i que, sobretot, fa tant de mal a unes institucions que són de tots i que són els pilars del nostre sistema de convivència. Moltes gràcies, Marc, moltes gràcies, Antonio. Crec que la vostra intervenció és molt interessant. Heu aconseguit fer una associació molt ampla, de molta gent que col·laborem o que figurem com persones que ajuden. Dir que Antonio va llançar-se des d'un compromís personal, com el que acaba de llegir Marc, en un xiquet adoptat i en un xiquet provenient d'Haití i amb la mangarrufa que se va fer sobre l'hospital d'Haití que mai se va construir i que se comprava en pisos, va ser una persona normal que va passar a l'acció i que ha donat aquests resultats de prevenció. Moltes gràcies pel vostre testimoni. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a la gent del dia. L'agenda d'ASICOM. Bé, doncs ara ha arribat el torn de l'agenda de SICOM, que com ja sabeu és un espai on recordem les activitats participatives que es porten a terme en els nostres barris, districtes i ciutats del territori valencià. Així que, José Ignacio, conta'ns què es porta entre mans el Cineclub aquesta vesprada. Bé, dir-vos que avui mateix, a les 6 de la vesprada, que és l'hora habitual, en el Cineclub Acció Documental del Mes, SICOM i Acció Cultural presenten una pel·li molt xula, un documental, se diu Estimada Sara, que va al voltant de la primera dona taxista que va treballar en Afganistan. Ja se podeu imaginar ara que en aquest moment no és possible i, per tant, n'hi ha un col·loqui posterior també en tres persones activistes d'aquesta situació per ajudar les dones afganes i volem crec que una d'elles és Inma Orkin, que és una activista de Afghan Women on the Road i anem a posar-vos un xicotet vídeo com si fora un qui-esquí d'un minut que fan una crida a l'actuació. Somos Afghan Women on the Run, un pequeño grupo de mujeres conmovidas por la dramática realidad de las mujeres y el pueblo afgano. No pertenecemos a ninguna organización institucional ni ONG. Trabajamos de forma directa y por WhatsApp con las mujeres que nos contactan y así conocemos de primera mano la realidad de cada una de ellas. Estas mujeres tienen que dejar el país porque sus vidas están en peligro de muerte inminente en la mayoría de los casos. Les acompañamos en el proceso de obtener su pasaporte y un visado por tierra o en los trámites que les permitan volar hasta España. Es un proceso muy largo y penoso, pero ya han llegado a España algunas familias y eso es lo que nos impulsa a seguir.
contamos con la colaboración de la ONG Un Gest de Calor, que canaliza el poco dinero que nos llega para ayudar a estas familias. Somos todas voluntarias y no hay intermediarios, con lo cual todo el dinero sirve para cubrir estos gastos. Cualquier ayuda en forma de difusión de nuestro proyecto, recaudar dinero o dar voz a las propias afganas, nos serviría para conseguir ayudar a más familias. Colabora con Afghan Woman on the Run, donando o compartiendo este vídeo. Un segundo de tu tiempo puede salvar muchas vidas. El 10 de novembre, Europa Laica ha organitzat la concentració Recuperant el nostre patrimoni públic a les 12 hores en la plaça Manises. Cara Volta comença amb els debats de tardor el proper 11 de novembre amb el debat Feminisme Rebel, una aposta per la llibertat, de la mà de Laura Macanya. A banda, el 15 de novembre, panoràmica de la producció al País Valencià entre 1995 i el 2021. Amb dos debats seran a les 7 de la vesprada. El 11 de novembre, al Palmar, la Fundació per la Justícia, que està darrere de l'Human Fest, o del Human Fest, Els pobles del València, sessió de curtmetratges amb berenar i debat amb les organitzadores, i serà de 10 a 21 hores a la seu de la comunitat de pescadors i pescadores del Palmar. El 12 de novembre es celebra la 14a jornada sobre el valencià, pedagogia, llengua i literatura, ús social i normativa. Serà al Centre Públic de Formació de Persones Adultes des de les 9:30 del matí. El 12 de novembre, aplec de la muntanyeta de Sant Antoni a Betxí amb la inauguració de la Fira d'Entitats a les 10:30 del matí. A més, tindrem tertúlia valencianista a les 11 i, per aquells més menuts, jocs i tallers durant tot el matí. El 12 de novembre també tindrem Justícia Climàtica i Energètica. Se fa una convocatòria a les 6 de la vesprada a una concentració en la plaça de la Mare de Déu de València. Vos deixarem el document, el manifest per adherir-se, així com és una de les entitats adherides, i dir que en aquest moment ja són més de 80 les entitats valencianes adherides. Tenim que dir que també relacionat en aquest tema, recordem que la nostra companya periodista Joana Jiménez i García està en Madrid en problemes per haver cobert una acció climàtica, d'emergència climàtica, que sabeu, lo del Museu del Prado, i per tant també pensem que és una qüestió de tots i totes cridar l'atenció quan s'està fent també una cumbre en aquest moment del canvi climàtic. El 12 de novembre es celebren els Premis Berlanga, concretament la 5a edició dels Premis de l'Audiovisual Valencià. Serà a les 9:30 de la nit a l'Auditori i Palau de Congressos de Castelló. I per últim, el 15 de novembre, dins de la programació de debats de memòria de gènere, i justícia, tenim l'acte de record a Maria Pérez La Cruz, la jabalina, miliciana i llibertària assassinada als 25 anys a Paterna. L'acte serà a les 7 de la vesprada a la repartidora, en Benimaclet. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. Bueno, arribem al final del programa i a altra volta recorde que podeu trobar-nos a Twitter, Instagram i iVoox amb el nom del programa Clara i Transparent, i també al Facebook de Lliure Directe de Ràdio Clara tots els dimecres de 11 a 12. Recorde també el nostre número de telèfon per totes aquelles qüestions i suggerències que pugueu tindre, és el 601-274-474, i si no també podeu fer-nos arribar les vostres propostes per correu electrònic al correu claraitransparent@gmail.com. També a recordar-vos que en canal Asicom, en YouTube, teniu les llistes de reproducció, teniu tots els qui és qui i teniu tots els programes que en audiovisual, que és una novetat, fem ràdio, però fem també audiovisual. Teniu totes les peces audiovisuals muntades a banda de les llocs que hem dit abans que estem emetent en streaming en imatge. Bé, el proper programa, el dimecres que ve, què mos espera? Bé, el dia 16 de novembre, a les 11, si mos seguís en directe, esperem tindre de volta de nou en vosaltres a Joana Jiménez García, la nostra periodista també que col·labora en el programa, i el programa el centrarem en l'atenció a la ciutadania. Comptarem amb dues persones invitades, coneixedores del tema,
que en l'apartat de xerrem desgranarem totes les activitats, tota la gestió que fan des de les seues administracions. Per una banda tindrem a Marc Correcher-Rigau, que és la cap del Servei de Societat de la Informació de l'Ajuntament de València, que porta també dins de les seues competències tot el que és l'atenció ciutadana, els registres, el que seria el 010, etc. I també comptarem amb Javier Gil Herrero, que és el SOX director general d'Atenció Ciutadana de la Generalitat Valenciana, també de Transparència, Govern Obert, etc. I recordeu que teniu tots els programes a la carta en suport audiovisual, com vos diem, en la web d'Asicom, com per a saber-ne més, o en el canal de YouTube, a canal Asicom. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies per escoltar-nos. Salut.